referència, no? Però no té... Només és a títol d'anècdota, i diu així: Ginebra, Zúrich, Viena, París, Manchester, Amsterdam, Montecarlo, Basilea, Montreal, Los Ángeles, Miami, Nueva York, Rio de Janeiro... I continuaríem una llista, i tota aquesta llista serien les ciutats que han exposat obra d'aquests dos artistes. Potser tampoc es tracta ni de sobredimensionar-los ni de restar-los importància. Senzillament és un punt de sortida que per nosaltres és importantíssim, que posiciona realment l'obra d'aquests grans artistes, grans ambaixadors d'aquest país, grans ambaixadors culturals de la nostra pintura i la nostra escultura. I avui, de veritat, un privilegi per nosaltres que ens acompanyeu, que estigueu aquí, sens dubte. A mi, aquesta vegada s'ho han repetit i em toca parlar de la pintura d'en Xavier Carbonell, i en Carles parlarà de l'escultura de la Rosa. Tot i que és... Bueno, és igual, me toca pintura, doncs pintura. Bé, l'obra d'en Xavier Carbonell, per no frivolitzar o simplificar, un entén de seguida que fa molts anys que hagués tingut aquest reconeixement internacional, perquè és una obra que agrada a un ventall de públic enorme. És a dir, aquesta capacitat de connectar amb tanta gent no és perquè sí, és perquè darrere s'ha anat elaborant tota una meticulosa tècnica que ha permès controlar i sintetitzar molt bé cada element que intervé a l'obra. A més, al pas dels anys, el que ha fet també, com sempre passa, és quedar-se amb els valors essencials d'ell, del seu concepte i de la seva estètica. Això que ha fet que encara millorés aquesta calidesa, aquesta tranquil·litat, aquell llenguatge que traspua la seva obra i fa que te la miris a poc, sense presses. No hi ha una pinzellada d'agressivitat per enlloc. El dibuix està mesuradament abstret, és a dir, simplificat en el grau just. No hi ha més dibuix ni menys. Sap equilibrar-lo i donar aquelles pinzellades en el que és important. Amb un edifici el simplificarà, amb un bodegó, amb un gerro, amb una fruita, qualsevol cosa, farà tot un concepte d'abstracció que l'ha anat fent amb el temps fins a trobar aquest equilibri i aquesta mesura justa de dibuix. El color és una lliçó que podria ser de molta gent que fa belles arts. Molta gent podria agafar una peça del Xavier i descobrir com integra sota un color tota una atmosfera, com fa que agafi un color, que domini, que envolti, que agafi tot el tema sencer, no provocant mai una estridència. I quan hi ha una petita estridència és perfectament equilibrada i controlada. Però això fa que aquesta atmosfera que respira el quadre sencer no es desequilibri per enlloc. Si mireu com trepitja un color amb l'altre, amb quina habilitat deixa respirar el de sota sense que agafi protagonisme. I davant apareix tota aquesta petita velatura suau que li crea tot aquest espai seu propi, aquest llenguatge tan particular que fa que sense donar-te en compte, quan estàs mirant el quadre, et va absorbint a poc i et contagia aquell llenguatge de tranquil·litat. Això és aquests valors que té l'art, és el que el fan universal i fan que en un moment donat pugui exposar amb una punta de món i a l'altra, i la gent, per sobre de gustos, per sobre de modes, per sobre de tendències, pugui arribar a connectar amb els mateixos valors. És a dir, això és importantíssim. Això, a veure, el temps fa de crític de l'obra, com de tot, i quan l'obra es consolida amb aquests valors desapareix aquest concepte de temps. Vull dir, fas una obra que té tota una tècnica per si sola que fa que pugui ser, li canviaràs el marc i la peça aguantarà perfectament. Fa 20 anys enrere i avui en dia en qualsevol espai. Això és una gran habilitat tècnica que té. Després sap enquadrar i tallar un tema. Això a molts artistes de vegades els hi falla, no ben bé, potser no és la paraula fall, però sí que no són tan afortunats a l'hora de fer un enquadre. Això és com aquell que té la càmera i et tira una fotografia. Et poses davant d'un tema que t'agrada i tens la possibilitat de pujar, baixar a dreta o a esquerra. Però hi ha un moment que has de tallar. I amb la mesura que aquest tall el sàpigues fer, el resultat d'aquella fotografia teva tindrà un impacte o un altre. Això quan ho apliques al món de la pintura és exactament igual.
Si per sobre de tenir un dibuix, com dèiem, mesurat, equilibrat, abstret, que lo just, tenir un color d'unes games fantàstiques, games suaus, games que no es trepitgen, i finalment aquesta atmosfera la tanques amb el tall just de quadre, l'obra es potencia i fa que aguanti molt més aquest pas del temps que dèiem, perquè el concepte de modernitat ja el tenia fa 30 anys i el continua tinguent avui, perquè un agafa l'obra seva i veus que aquesta estètica ja la tenia, Xavier, i és una cosa, recuperant l'exemple de la fotografia, hi ha gent que ja el té, això són conceptes que són quasi bé innats, no? Saber apretar el botó i tallar per un costat, tallar una cara per al front o tallar-la 1 metre per sobre del cap, això moltes vegades és innat, i qui ho té, té la gran sort de tenir-ho, i qui no, no, jo no el tinc i sé segur que no el tinc, no? Per tant, a l'hora de continuar parlant una mica de la pintura d'en Xavier, me quedaria amb aquests valors seus universals, me quedaria amb aquests valors seus de modernitat o de contemporaneïtat. Fa 20-30 anys, avui i d'aquí 20 anys continuarà sent modern igualment aquest concepte, perquè aquesta universalitat que té la seva estètica li dona i li legitima. Per tant, és una exposició que es pot llegir a poc, és una exposició, en el cas d'ell, per deixar-se arrossegar davant de cada quadre, deixar entrar en els seus espais, en els seus mons, en el seu Nova York, que li preguntarem per què Nova York, no? Suposo que Nova York és un espai que ja hem comentat altres